ha publicat un sol disc, Los Ángeles, i ja està en boca de tothom. La nostra convidada forma part de la fornada que s'ha proposat fer arribar el flamenc a les noves generacions, o millor encara, que ha aconseguit acostar-s'hi de forma natural sense proposar-s'ho. Avui els punts de vista de la Rosalía. Rosalía, benvinguda a Punts de Vista. Moltes gràcies. T'hem volgut portar aquí en aquesta exposició del Jesús Galdón amb tot d'arrels, precisament perquè tu cantes una música d'arrel, però igual que aquests quadres evolucionen aquestes arrels d'alguna altra manera, jo crec que podríem trobar cert paral·lelisme amb la manera que tu tens de portar el flamenc, no? Jo crec que li dono molta importància als ciments clàssics i diguem que a partir d'allà intento reinterpretar. Una música com el flamenc és una música d'arrel, com dius tu, i a partir d'allà jo crec que l'interessant és com intentar trobar diferents angles, diferents punts de vista des dels que veure la música antiga o la música clàssica, sí. Una música com el flamenc. Així és que I quines són les arrels de la Rosalía? Tu ets filla de Sant Esteve de Sesrovires. A casa teva se n'escoltava de flamenc? No se n'escoltava. No s'escoltava com, jo què sé, Bob Dylan, Queen, música més anglosaxona. I va ser als 13 anys que vaig descobrir el flamenc per als amics en el carrer. Ells escoltaven aquest tipus de música. Vaig descobrir Camarón i em va obrir un món. Vaig decidir que volia investigar aquesta música i fins ara no ho he deixat de fer. La teva imatge, la teva manera fins i tot de vestir, el look que portes quan cantes, els videoclips, la manera com estan fets, tots ens porten potser més cap a un món de música indie. De fet, has tocat durant 3 anys, has cantat en el Primavera Sound. Suposo que genera tot un públic que no s'esperarien, que els agradés el flamenc. Quan parles de lo visual, de la proposta visual, jo mai racionalitzo i intento fer una proposta concreta per arribar a un públic concret. No va d'això, jo intento ser transparent amb les meves referències. I crec que la gent jove actualment està sentint-se molt orgullosos de la nostra tradició musical. Jo crec que el flamenc forma part de la nostra tradició i crec que la gent jove està com orgullosa d'això. Ponme la mano aquí que la tiene fría. Ponme la mano aquí, Catalina mía. Mira que me vi a morir. Ponme la mano aquí que la tiene fría. Ponme la mano aquí, Catalina mía. Mira que me vi a morir. Tu precisament estàs recuperant peces molt antigues, com Catalina, per exemple. Ha sigut idea teva, ha sigut idea del Refrit, tots dos heu anat aportant... A veure, el procés creatiu de Los Ángeles ha sigut un procés de mano a mano entre Raül i jo, i diguem que vaig fer 2 anys d'investigació de cante perquè el meu mestre, el José Miguel Vizcaya, el Chiqui, ell em va ensenyar tota una referència, em va obrir tot un món al cante més antic, a la font, al Vallejo, la Niña de los Peines. Que de fet crec que si haguéssim de parlar d'influències a nivell femení seria una de les teves. Era molt completa, era arriscada, ella es gravava una ranxera i era flamenca i tenia males crítiques i a la vegada avui en dia està considerada com un geni, com una de les figures més importants d'aquest gènere. En esta calle se suena que me han matado un tiro.
mi vida yo vivo. Tinc entès que quan us veu trobar amb el Refri us veu conèixer parlant de música electrònica, de gustos que teníeu similars en aquest sentit. Sí, com música de tot tipus, no? Realment el Raül és molt obert de ment en la música i jo també, i crec que això és un punt en comú que ha fet que després ens entenguéssim molt ràpid a l'hora de fer un disc junts, com el de Los Ángeles, i és veritat, és que escoltàvem tot tipus de música, des de música electrònica com, no sé, Sufjan Stevens o Kendrick Lamar. Has estat amb lo dels Grammy Latino actuant, que és la festa que es fa abans, no? Per a la persona de l'any, que em sembla que aquest any era l'Alejandro Sanz. Per exemple, una Beyoncé, t'agrada? Sí, em flipa. És lo más. Jo crec que és la dona que té el directe més bo actualment. El millor directe, jo crec, més espectacular, no? De show, i una tia molt completa. Jo crec que és una artista increïble. A nivell de hip-hop, home, ni comentar el videoclip que vau fer amb Tangana, que em sembla que jo crec que a hores d'ara està com amb 18 milions de visites. Pot ser. Va pujant, ahí està. Antes de morir quiero el cielo, el 100% por cierto, antes de que muera yo. Home, és una col·laboració que va sorgir de forma molt natural, perquè el meu cercle d'amistats és un cercle molt creatiu, a la vegada són artistes, la majoria, i llavors és inevitable que surtin col·laboracions. Jo no esperava fer un hit, i va ser una cosa que de cop va passar, però jo no m'ho esperava, era com una col·laboració natural amb un altre músic més. És el poder de les xarxes, que les coses... Escolta, i parlant de xarxes, superaficionada a Instagram... És una manera natural de comunicar-te amb la gent, que no hi hagi un intermediari entre tu i el que vols explicar i el missatge que tu vols donar a la gent. Jo crec que és genial. M'agrada molt perquè és un contacte molt directe amb el teu públic. Te pido y te encomiendo que llame a un escribano, también a mi primo hermano. Quisiera hacer testamento como esos payos con fundamento. Apúnteme usted, señor escribano. Apúnteme un cuadro rompido que ya ni Dios sabe el santo casillo. Apúnteme usted, señor escribano. I quina és la sensació que no vols perdre quan puges a un escenari? És una bona pregunta. Jo diria que la frescura, l'estar explicant alguna cosa de veritat, l'organicitat en l'escenari jo crec que és el més important. Intentar servir alguna cosa que estigui viu a la gent i crec que també la il·lusió de pujar a l'escenari, de sempre que et bategui el cor fort, i crec que això no m'agradaria perdre-ho mai. És com hi ha un punt de respecte per l'escenari, per el que tu estàs servint als altres, al públic, que no m'agradaria mai perdre. Doncs, Rosalía, esperem seguir-te veient molts anys dalt de l'escenari, disfrutant-lo com el disfrutes. No sé si queden Los Ángeles per molt de temps o ja estàs... Tenim una actuació molt especial que farem l'1 de març, que el farem al Palau de la Música. I aquest serà el gran moment, no? Jo crec que sí, jo estic emocionadíssima, saps? Perquè el Palau per mi és com algo molt important, molt especial. Doncs allà estarem, aplaudint-te. Gràcies, Rosalía. A vosaltres. I fins aquí el programa d'aquest dijous.